Jo sempre dic que Sant Josep està situat en un cercle gran que arriba fins a tot el món, no? I llavors doncs, és important perquè a través de l'esport, a través de tots els events que facin, doncs aquesta possibilitat de que coneixin Santa Susanna, i avui hem vingut competint i probablement doncs, un altre dia vindran a passar unes vacances o disfrutar del sol. És l'únic enduro així, siguent la zona del Maresme, un enduro on pots pujar dalt al cim i veus tota la platja, tota la costa. Clar, això agrada molt al corredor i a tot el que ve a disfrutar aquest diumenge. Santa Susanna té un circuit ideal per disputar un campionat d'aquest nivell i també té la logística també que acompanya perquè puguin arribar aquí la gent, puguin aparcar, puguin gaudir d'una matinal ciclista molt bona. Bueno, aquest és l'esforç que estem fent, no? Tenim un producte hoteler molt important, tenim uns espais també que són molt apreciats, amb el mar i la muntanya amb l'equip aquí, i això és el que fem, és intentar vincular les dues coses, i això permet també que l'associat de comerç, avui Santa Susanna ha aprofitat que tots els comerços també se'n donen compte que hi ha una cursa. És molt bona destinació, està col·locat en un lloc perfecte, tens la platja per si vols anar-te a fer una remullada, i aquest terreny i totes aquestes muntanyes i corriols estan perfectes per fer de ratll o qualsevol cosa. Està molt ben preparat tot. Està molt bé perquè aquesta zona és molt similar a la meva i sé el munt d'hores que n'hi ha per treballar aquestes baixades perquè estiguin ben netes, ben amples i perquè puguem disfrutar a tope. I la veritat que, aunque sigui una muntanya molt frondosa, doncs n'hi ha molt de flow i n'hi ha, no sé, no són molt divertides. Són baixades curtetes, segons que trams, però molt explosius que no et donen cap respiro. La festa de l'enduro avui, Campionat de Catalunya aquí a Santa Susanna. De totes les categories que tenim dins de la modalitat d'enduro, des de cadets a màsters, també passant per disciplines com són les e-bikes. O sigui, avui sí que hem pogut gaudir d'un excel·lent campionat. S'han reunit amb molts representants de totes les categories, per tant era un autèntic campionat de Catalunya. Ha sigut un any, una edició molt bona, per sort no hem tingut caigudes molt greus, ha sigut una cursa molt neta i el temps també ens ha acompanyat. Ha estat ploguent aquests dies i el terreny estava perfecte, amb bones condicions, bon grip, i això el corredor ho agraeix molt. Molt bones sensacions, pujant ha sigut bastant dur, però ha sigut molt divertit, pujar amb companyia i molta diversió. Els temps eren estrets per pujar, però després de la baixada la disfrutàvem moltíssim, el terreny estava perfecte, hi havia una baixada nova molt divertida i ha sigut apretar molt a fondo i donar el meu màxim. Normalment la gent, el que et dic és que repeteix molt aquesta carrera i la majoria ja ha vingut aquí i li sembla espectacular. Està molt bé, està una zona que està al costat del mar, que s'aprofiten molt bé les baixades perquè no siguin totes rectes, sinó amb bastant de flow i corbes, i perquè n'hi hagi baixades llargues i molt divertides, en flow. Tenim una zona molt maca, amb suficient desnivell com per fer especials amb condicions i ens agrada el treball, ens agrada deixar les especials netes, cuidant tot tipus de detall. I com deies molt bé, els comentaris de tots els que han pujat a podi que he pogut escoltar han sigut que han gaudit d'un extraordinari circuit. Jo sempre dic que han dit que un bon circuit dintre els circuits que hi ha a tot el món, doncs evidentment que marxar amb el record i que han guanyat el Campionat de Catalunya encara tot això té més mèrit, no? I que sigui aquí a Santa Susanna. S'està fent molta cantera, hi ha gent molt jove amb moltes ganes de córrer i amb molt de nivell, s'està pujant molt de nivell de categories júnior, cadet, i, ostres, contents que aquesta gent pugi amb força. Els participants, estem parlant de gent molt jove que li encanta aquesta disciplina i és la gent jove la que ha valorat tota la logística d'aquest campionat. Per mi això és molt important perquè estem parlant de garantir el futur de la disciplina.